escriure el temps passat, perquè s'entengui bé, no? Que es parla del temps, no del pas del temps així perquè sí, sinó com el temps, quan passa, conforma el futur, en el fons. Les ciutats no acostumen a organitzar festivals junts i ens agrada moltíssim doncs, fer-ho amb aquesta ciutat per quarta vegada. Platea i escenari se sumen. I jo crec que això és molt important. És a dir, és un festival que permet tocar l'autor. Que tots aquests autors, tots els llibres són a les nostres biblioteques, són fàcilment trobables a les llibreries, però el que demanem és això, doncs que la gent doncs, es programi el mot amb mesos d'antelació, doncs, aproximant-se a aquells autors doncs, que per ells poden ser més interessants.